com que soc intuïtiva, he percebut que la Xus volia parlar. Volia parlar sobre aquesta ciutat i sobre aquest paper de la ciutat, però des d'una perspectiva una mica diferent. El compromís que com a societat, com a projecte educatiu tenim amb la societat. Uns projectes amb ànima, que són els projectes que tu ens expliques en el teu article i que per tant impliquen una societat una mica diferent en la que tenim un compromís per millorar-la i en el que aconseguim despertar en els joves aquest compromís per implicar-se, per pertànyer en la societat i per millorar-la. M'he equivocat? Intuïtivament no volies parlar? No t'has equivocat gens, ni mica. Jo t'he vist i volies parlar, oi que sí? Sí. Sí, doncs endavant. No, jo crec que ho has dit molt bé. Una altra societat s'ha de canviar, el que passa és que no es canvia sola, no? Comencem per aquí. Llavors, com es canvia la societat i quan comencem a entrar en un procés que la canviem? Doncs aquests projectes amb ànima, que té aquest nom com tan poètic, amb ànima vol dir amb servei a la comunitat. Són projectes, són recerques cooperatives en les que es considera que els nens i nenes ja poden fer una aportació, que no hem d'esperar que siguin grans perquè facin la seva aportació, que ja estan preparats. I de fet mai ens defrauden. Quan els hi posem a actuar, se n'en surten. Els projectes amb servei a la comunitat al final són projectes que apunten directament al bé comú i a la transformació. És evident que els nanos s'han de divertir, que han de jugar, però també han de sentir-se responsables del que passa, del món en el que habiten, no és un món fora d'ells. Per tant, aquests projectes apunten aquí. Després en parlarem més si tenim ocasió, però potser fet com tres subratllats. Els projectes amb una intervenció, amb una acció en el medi, primer reconeixen i activen la capacitat transformadora dels nens i de les nenes. Se'ls demostra que la societat no és com és. Jo crec que nega la major i per això m'agrada dir que és una visió molt esperançada de l'educació. És a dir, els demostrem que no és veritat allò de que res no pot canviar, que les coses sempre han sigut així. Doncs mira, sí, poden canviar en l'espai que els hi deixem, que intervinguin i que canviïn. Per tant, la primera cosa, aquesta crida a una educació transformadora que no es contenta ni es conforma només amb que les coses són com són i han sigut sempre. L'altre, que veure quan de debò enderroquem les parets que separen l'escola de la comunitat. Ens hem passat la vida, els 40 anys, els 40 anys abans segurament també, dient que allò que separa l'escola de la comunitat són murs immensos. Doncs a veure si els trenquem. I una manera és posar els nanos en relació directa, ja immediata, amb el seu entorn i amb les entitats que formen part del barri, del municipi, del que sigui. Em sembla que has començat dient allò de la tribu, necessitem la tribu per educar l'infant, però és que no deixem que la tribu entri ni els hi toqui als infants. Els projectes amb ànima, els projectes amb servei a la comunitat, estem demanant a la tribu que assumeixi el seu paper i que sí, que eduqui. Per tant, aquest tema, o aquesta vessant com més d'ajudar els nens i nenes a sentir-se part i establir vincles en la comunitat, em sembla també important. I l'última coseta que voldria apuntar és que jo crec que els projectes, les recerques cooperatives, rigoroses, ben fetes amb una contribució a la comunitat, d'alguna manera protegeixen del dogmatisme. Quan els nens i nenes assumeixen un repte, saben que amb esforç poden tocar alguna part del seu context, poden millorar alguna cosa i a més ho han de fer col·laborant amb els seus companys, però també col·laborant amb professionals d'altres entitats, anant a veure les necessitats reals de l'entorn i per tant se'ls desperta la sensibilitat. Home, ho tenen molt, molt difícil per caure en el parany de no exercitar la comprensió crítica. Jo crec que aquestes tres coses, com per començar, serien les que, sí, una mica alguns dels que estem aquí, no a mi sola, em sembla que ens frapa això dels projectes amb servei i l'educació compromesa amb l'entorn.